Bona tarda i benvinguts a tots. Una vegada més estem aquí tots els socis, amics, simpatitzants del grup d'estudis. Ja sabeu que la nostra prioritat és donar a conèixer la història d'Esplugues, sobretot la història més antiga, la real ja la vivim cada dia. Aleshores vam considerar que això era molt important. Es va posar en contacte amb mi fa un parell d'anys, una mica més, la Ruth, que ara no la veig, la Ruth Moreno. La Toñi. Ai, la Ruth, perdona, la Toñi. La Ruth és ella, que ara no la veig. I aleshores... mira-la, està allà. Hola, Toñi. Aleshores ella em va proposar que ells tenien aquesta història, que la tenien preparada, que li agradaria que la gent d'Esplugues la conegués, i que pensaven que el grup d'estudis era la plataforma més adequada per fer aquesta presentació. Nosaltres li vam agrair moltíssim, perquè això no ens passa cada dia que ens vinguin a buscar per fer coses. Aleshores ho hem anat preparant perquè no és fàcil trobar dates i tot i que sembla senzill és complicat fer una síntesi d'una història tan important i tan gran. Bona tarda, el meu nom és Ruth Giral, soc inspectora de Mossos d'Esquadra de l'àrea bàsica policial d'Esplugues, l'actual comissaria de Mossos d'Esquadra ubicada al carrer Laurea Miró. Avui estem aquí amb voluntat de transmetre o comunicar una miqueta la realitat dels Mossos d'Esquadra des dels seus orígens aquí a Esplugues i la creació l'1 de novembre del 2006 de la nova àrea bàsica policial d'Esplugues. Farem un breu recorregut dels orígens per contextualitzar de la història dels Mossos d'Esquadra, des de la seva creació fa 3 segles, amb una evolució fins als anys 1920, aproximadament el 1922, que és quan es fa el primer post aquí a Esplugues, la primera comissaria d'aquella època, i posteriorment finalitzarem amb el que seria l'explicació des d'aquella època convulsa després del franquisme fins a l'actualitat i l'assumpció de competències dels Mossos d'Esquadra i la creació l'1 de novembre del 2006 de la nova àrea bàsica policial d'Esplugues. Hola, bona tarda, jo em dic Xavier Martín, soc el sotscap de l'àrea bàsica policial dels Mossos d'Esquadra d'Esplugues. Avui, en el context de la celebració del 10è aniversari de la comissaria de Mossos d'Esplugues, hem volgut fer un acte on explicar a la ciutadania, a través del grup d'estudis, un breu resum de la història del cos de Mossos, i jo concretament m'he centrat més en explicar la història més local dels Mossos d'Esquadra en la vida d'Esplugues i de Sant Just Desvern. En la temporalitat de l'any 1922, que és quan es va instaurar el primer post comissaria dels Mossos aquí a Esplugues, fins a l'any 1939. En aquest seguit d'anys expliquem una mica les vivències de l'època, com funcionaven els Mossos, com es distribuïen les funcions, quina relació tenien amb la ciutadania i amb les entitats. En fi, contextualitzar una mica la història d'aquells temps i comparar-la una mica també amb els dies d'avui, que tenen moltes similituds i relacions. Doncs gràcies a tots per haver vingut. Ja sabeu que ara hi ha una copeta de cava. I aquí sobre la taula, que abans se m'ha oblidat dir-ho, la família del Joan Puiggròs ha portat uns records del seu arxiu o del seu museu particular, unes medalles dels Mossos, un sabre que és reproducció d'un original del 1800, no ho sé, està gravat, i la primera matrícula d'un cotxe del cos de Mossos d'Esquadra. I aquí hi ha una petita figura d'un mosso. Això ho ha portat el Joan Puiggròs. Però em diu que és del seu gendre, del Torres. El gènere. Va. Però ho has portat tu o no? Ha vingut amb una motxilla? Sí. Molt bé. Gràcies per venir i per la xerrada. Moltíssimes gràcies.